La preocupació per la gestió de l'aigua fa temps que està a l'agenda d'alguns ajuntaments, però cada cop més també preocupa els usuaris. Igualada n'és un cas. Aquesta tarda unes 400 persones s'han manifestat pel centre de la capital de l'Anoia per reivindicar-ne la gestió pública, tant a Igualada mateix com a dos municipis més de la comarca. A altres poblacions veïnes, com Piera i Masquefa, el control de l'aigua pública tampoc depèn del municipi. La plataforma Aigües Vida i 40 entitats més demanen que es posi fi a les concessions d'empreses privades i s'acabi amb situacions que en alguns municipis diuen són kafkianes. Segurament quan obren l'aixeta molts veïns d'Igualada, Vilanova del Camí i la Pobla de Claramunt no saben que aquesta aigua surt del servei d'una empresa que no té contracte de concessió amb l'Ajuntament i la llei marca que la titularitat sigui dels ajuntaments. A Igualada el consistori fa mesos que treballa per regularitzar una situació que és així des de fa 100 anys. El servei el presta una empresa privada, participada per Agbar en un 68% i la resta per l'Ajuntament. I la plataforma Aigües Vida demana no només regularitzar-ne la titularitat. Nosaltres defensem la gestió pública, primer per un control econòmic. Sí que és cert que l'Ajuntament d'Igualada té el 32% de l'empresa, però aquesta empresa està generant uns beneficis anuals de 500.000 euros que se'n van a Agbar i per tant se'n van a París, no es queden aquí ni a Igualada ni a la comarca. Volem ser els ajuntaments, que és qui pertoca tenir el govern i el control del servei i després escollir quina serà la millor manera de gestionar aquest servei amb criteris no pas ideològics, amb criteris no polítics, sinó amb criteris de garantia de servei, qualitat i preu. Quan hi ha hagut concessions privades durant molts anys, el que ha passat a molts llocs és que la institució pública, tot i que legalment té la titularitat, el que en perd és la possibilitat de gestionar aquest servei com ella vol. Un cas peculiar és el de Piera. Amb 15.000 habitants repartits en 19 nuclis i urbanitzacions tenen fins a 7 companyies d'aigua i una d'elles tant se'ls subministra a 3 usuaris. Aquí, per tant, no paguen una tarifa única. A Piera hi ha 7 rebuts diferents segons la companyia i un terç de la població paga una de les factures d'aigua més cares de Catalunya. En Aigua, que és la companyia que té la concessió que se li acaba el 2022, estem treballant aquest tema, veiem com ho podem fer per d'aquí a quan s'acabi la concessió, fer aquesta municipalització que crec que serà l'agrat de tots els veïns, bàsicament per millorar el servei. Un debat que ja fa temps que ha aterrat a altres poblacions i que ha fet obrir diferents processos judicials. Núria Bacardí, TV.